Good morning, tot le món. 7:30 del matí. No hi ha manera que pugui sortir abans. Bueno, 7:30, 7:20. Vinga, ni per ti ni per mi. Estic començant a sortir de la ciutat. Tema pluja, veig que sempre vaig al revés. Ahir me vaig posar la jaqueta a la motxilla per tapar-la i no va ploure pràcticament gens. I avui dono per fet que no plourà. Per què? Doncs tampoc ho sabem per què ho he donat per fet, perquè jo el temps no l'he mirat en cap moment. I està plovent. Molt poquet, un xirimiri, però està plovent. I jo vaig sense res i a sobre en pantaló curt, perquè no m'he portat màniga llarga. Bueno, m'he portat només un pantaló llarg, però com tinc les ferides a la cama, pues, intento no posar-me roba de màniga llarga, perquè me roza i me duele. Entonces, podem creuar els ditets, per favor, per a que no plogui més del que està plovent ara, perquè tota l'etapa en pluja lo voy a pasar muy mal, per favor. Vinga, gràcies. Apa, a veure què ens trobem avui. Adeu. Quien fuera caballo. Per cert, que no te us ho he comentat. Avui he dormit molt bé. Per lo que soy jo, he dormit molt bé. També és veritat que me vaig fer un combo bastant important. O sigui, avui he dormit en taps i en cascos d'estos així que són redonets, que et tapen l'orella. Pues en taps i en això damunt. Però bueno, ha funcionat. Crec que el bany que em vaig pegar per la tarda també me va ajudar molt, perquè no vaig dormir, me vaig relaxar i després quan vaig arribar al llit, que per sort vaig poder editar bastant ràpid el vídeo, que a vegades me costa molt pujar-lo perquè no tinc cobertura i coses així, però ahir va anar tot bastant fluid i cap allà a les 11 m'he quedat 11 i alguna cosa i ja estava dormint. I de cop i volta, bueno, m'he anat despertant per la nit, òbviament, però de cop i volta sona el despertador i eren les 6. Així que, bueno, en aquest aspecte molt bé. Hala, seguimos. Adéu. Una cosa. Sóc jo? O a mesura que vas fent etapes, cada vegada hi ha menys gent? Aquells que hagueu fet el Camino de Santiago, digueu-m'ho a comentaris. Us va passar el mateix, la mateixa sensació? ¿Esto no será como el juego del calamar? Que en cada ronda van quedando menos? Bueno, podria ser, no? Tindria una mica de sentit. Jo, per exemple, si hagués decidit renunciar el primer dia, eliminada la primera. Però no! Soc forta i valenta. Ei, avui està sent complicat. Me fan molt mal els dits dels peus. Ni el tobillo, ni les ferides, ni els dits dels peus. Ja ne porto 3 o 4 en tirites i he sortit de l'alberg en els dits embolicats, però crec que ja me'ls he d'embolicar tots. Me fan molt mal. Avui és una etapa més curteta, en teoria només són 19-20 quilòmetres. Ne porto 7 i mig, però com ja he reservat l'alberg també, que ara acabo de trucar, he decidit parar i ara cada 5-6 quilòmetres, segons si trobo algun puesto, aniré fent paradetes, a veure si així pues, se me fa una mica més ameno, però sí, m'està costant. Me fan molt mal els dits del peu i porto molt pitjor això que un altre tipus de dolor. La gent que em coneix sap que en tot el que és tema pell, peus, coses així, soc molt, molt sensible i ho passo bastant malament. Però bueno, seguimos para bingo. Porto un bon rato baixant i baixant i baixant i baixant. No vull baixar més, perquè si baixo tot el rato, després hauré de pujar. Me fan mal els peus. Adéu.
Hola de nou, konnichiwa. Una altra paradeta. Em sap greu perquè sento que avui no t'us estic ensenyant res especial, però la veritat és que està sent un camí molt de bosc, sense més. Hi ha bastantes pujades i baixades, no tan pronunciades com la tercera etapa, però bueno, estic cansada. Menos mal que a casa m'han educat molt bé i saludo a tothom que veig. I ara he saludat a dos velletes que són d'aquí. I buenos días, buenos días. Y cuando me veo en la mochila, pero no es por aquí, ¿eh? Digo, ¿cómo que no? No, no es por aquí, es a la derecha. Dice, puedes ir por aquí, pero es más largo. Y yo, pues no. Así que, nada, menos mal que ha sigut relativament ràpid, perquè a més estava sent una pujada bastant inclinada. Pues nada, venga, a tornar cap atrás. Hombre, pero si sale el sol y todo. Venga, un poquito de luz. Oh, yeah. Jo no veig gaire bé la càmera, però bueno, vaig fer una actualització dels meus peus aprofitant ara que no hi ha gaire gent. M'acabo de treure els calcetins, ¿vale? Jo no sóc de les que s'assegura de que todo esté bien y bonito para salir. Ja, los que em coneixeu ja ho sabeu. Bueno, este és el turmell que m'he torçat. Com podeu veure, tinc blaus, històries, però bueno, no sé si es pot veure bé que té un flamenta i tot el rotllo. Pues està bastant bé, trobo. Encara està una mica inflat, òbviament, però oye, ni tan mal. Porto un munt de tiritis als dits, me fan un mal els dits dels peus descomunal, però bueno. I deixem el dia d'avui aquí, en este solet tan xulo que ha sortit. Ja tocava, perquè este camí no ha estat passat per aigua i núvols. Crec que he pres la decisió de deixar demà la motxilla, que me la portin de punto A a punto B. Espero que no em jutgeu gaire per això. Crec que jo ja he demostrat, o ja m'he demostrat, que ante les adversidades lluito contra elles, sobretot en el moment en què em torço un turmell i me faig un esguins el primer dia, a menys d'una hora de començar l'aventura. Però jo avui ho he passat molt malament. Ha sigut una etapa de menys quilòmetres que dels de demà. Demà en faré més de 24. Avui n'han sigut 19 o 20. I tot i així m'he parat com 5 vegades a descansar perquè els dits dels peus me feien un mal brutal. Me continuen fent mal.
Sento que demà també serà una travessia que em costarà moltíssim de fer, una etapa, i, i al final, tot i que diguéssim que una miqueta el romanticismo de hacer el camino es cargando la mochila de más de 10 quilos, crec que un també ha de ser conscient de quan la seva salut física pot estar en perill, per dir-ho d'alguna manera, i jo sento que demà ho passaria excessivament malament si vaig en la motxilla, perquè avui per a mi ja ha sigut molt, molt dur, més dur inclús que en un turmell torçat. Així que, pues res, segurament faré això, tot i així seran molts quilòmetres per davant. Espero que sigui una etapa en la que us pugui ensenyar animalets i cosetes boniques, perquè avui sento que ha sigut una mica més un vídeo de turra, però bueno. I pues a veure què passa. Espero, me poso a editar el vídeo, espero i desitjo que t'us agrade. Moltes felicitats, mama, pel teu cumple i ja està demà. Adeu!